La Fira Modernista de Terrassa ja té cartell per la seva propera edició, la número 21. El disseny és obra de l'estudi local Suki & Co. i està inspirat en la temàtica de la Fira d'enguany, com és la indústria tèxtil. Molts dels serveis que es presten a la ciutadania des de l'edifici Glòria s'estan traslladant aquests dies a la FAC Cultural, a la Rambla d'Ègara. La migració es va iniciar el 20 de novembre i acabarà a principis de l'any vinent per conciliar la mudança amb l'activitat habitual. Prop de 150 treballadors i treballadores canviaran d'ubicació. El clàssic de la dansa Giselle, a càrrec de la companyia xeca Ballet Clàssic Internacional, encetarà a finals de gener la nova temporada BBVA de dansa a la FAC Cultural. Fins a finals d'any vindran 15 propostes més de les companyies més prestigioses amb repertoris de dansa clàssica, contemporània o espanyola. Què tal? Benvinguts. Bona tarda. Ja sabem com serà el cartell de la Fira Modernista de Terrassa de la propera edició, prevista per al maig de l'any vinent. És obra d'un estudi de la ciutat i està inspirat en el motor de l'economia que va tenir Terrassa en bona part del segle XX, com va ser la indústria tèxtil. La Fira Modernista de Terrassa ja té cartell per la seva 21a edició. El disseny és obra de l'estudi local Suki & Co. i està inspirat en la temàtica de la Fira d'enguany, com és la indústria tèxtil. Un cartell que consta de dues parts que ressalten sobre un fons vermell. A la zona inferior, les lletres de tipografia modernista que anuncien la 21a edició de la Fira amb data del 10 al 12 de maig. D'altra banda, a la part central destaca la imatge d'una figura femenina estirada damunt d'un teler mecànic i ornamentada amb tot tipus de detalls. Al fons, un vitrall modernista amb tres elements fonamentals del passat industrial. Un ramat d'ovelles font de la llana com a matèria prima, un vaixell que navega exportant la producció de les fàbriques i les xemeneies industrials que conformaven l'skyline de la ciutat a principi del segle XX. Tot plegat en un cartell inspirat en l'estil de l'il·lustrador txec Alfons Mucha, màxim exponent de l'Art Nouveau. I sí que és veritat que la inspiració clara la vaig veure de seguida amb Alfons Mucha, que és qui representava aquestes dones, aquestes al·legories, i vaig veure clar que a partir d'aquí havia de crear tot aquest univers, llavors amb referències visuals que s'han buscat de l'època i de la ciutat, no? També. El nou cartell s'ha presentat a les instal·lacions de la FAC Teixidors, un edifici projectat per Lluís Moncunill l'any 1917. Aquella antiga factoria s'ha reconvertit en l'actualitat en un centre de producció artesanal de materials tèxtils, confeccionats amb una vintena de telers de fusta tradicionals. Edificis com aquest on estem avui expliquen qui som i què som com a ciutat. I som, Terrassa, som una ciutat que es reinventa i que reconverteix espais industrials i en desús en espais culturals o d'economia social, espais plens de vida que relliguen la ciutat, que recusen la ciutat. L'acte de presentació ha comptat també amb la presència de diversos membres de l'entitat Llum i Color del 900, guarnits amb la tradicional indumentària modernista. Tenim un nom propi, el de Ramon Pons, és un dels tres terrassencs de l'any 2023 guardonats pel Centre Cultural El Social. La cerimònia de reconeixement es farà el proper divendres al Teatre Principal. I durant tota aquesta setmana anirem coneixent més a fons les persones guardonades, com és el cas, per exemple, de l'enginyer industrial per la branca elèctrica Ramon Pons. L'empresari industrial Ramon Pons ha estat escollit com a terrassenc de l'any 2023 per la seva trajectòria al capdavant de diversos projectes empresarials. Pons destaca com un dels fundadors, junt amb Francesc López i Ramon Comelles, del grup Circutor, empresa de solucions energètiques innovadores. I molt, molt content de rebre aquest guardó. Vull dir, no m'ho esperava, però vull dir, dius a vegades hi ha persones que s'ho mereixen molt més.
circutor 48 anys, però jo des dels 14 que estic ja des d'aprenent, des de mestre, empresari, i abans d'empresari també com a enginyer, vull dir, he estat molts anys a la indústria, tota la meva vida, vaja. I si no hagués tingut una família que hagués apoyat, no hagués arribat a assolir, vull dir, aquest grup d'empreses que arribàvem a ser circutor. De jove, amb la seva dona Maria Rosa González i Pujol, amb qui ha tingut dos fills, va estar vinculat al món sardanista en els inicis de l'agrupació folklòrica Monicrits. La nostra afició, vaia, amb la meva esposa, eren les sardanes. Les colles que estàvem ballant sardanes anàvem per diferents pobles o ciutats de Catalunya concursant. I llavors era per divertir-te, distracció. No hi havia gaires coses més per distreure't en aquella època, no? Pons arriba als 87 anys amb un itinerari professional que ha discorregut paral·lel a l'evolució i modernització de la ciutat que l'ha vist créixer professionalment. Jo penso que Terrassa és un lloc idoni per créixer o per les persones formar-se, créixer i poder realitzar les seves inquietuds que tenen. I que Terrassa creix i per mi m'encanta viure a Terrassa. Ara rebrà de la mà del social el reconeixement de tota una ciutat a una de les personalitats i activitats professionals més destacades. El concessionari de Terrassa ha estat l'escollit per la marca automobilística Dacia per presentar a Catalunya la seva nova imatge. S'ha conegut avui en la presentació oficial que s'ha fet aquest migdia. Ara podem veure imatges d'aquesta presentació que s'ha fet concretament a la nostra ciutat. Había muy poca gente que podía comprar un SUV, si han quedado algunas dudas, lo que sea. Markel, ¿quieres hablarnos de...? I a principis de l'any vinent s'espera que Serveis Socials s'hagi traslladat definitivament a la FA Cultural. Serà, però, un trasllat del personal i del servei en si provisional a l'espera que s'acabi executant el projecte definitiu del vapor Cortès. L'espai alliberat a Glòries l'ocuparà la policia municipal. Molts dels serveis que es presten a la ciutadania des de l'edifici Glòria s'estan traslladant a la FAC, a la Rambla de Gara. La migració es va iniciar el 20 de novembre i acabarà a principis de l'any vinent per conciliar la mudança amb l'activitat habitual. Prop de 150 treballadors i treballadores canviaran d'ubicació. El tinent d'alcalde d'Acció Social i Cicles de la Vida, Noel Duque, explica que aquest trasllat és provisional perquè el lloc definitiu serà el vapor Cortès. Aquest altre projecte és a llarg termini i, mentrestant, la FAC significarà una millora perquè l'espai és més cèntric i s'oferirà una millor atenció a la ciutadania. A part de que Glòria se considerava des de patrimoni i des de recursos humans que era el sitio ideal, para el tipo de servicio que somos, apareció la posibilidad de ir al edificio de la FACT, que era un edificio, la verdad, bastante confortable, bastante chulo y céntrico, que facilitaría la cosa tanto a los equipos como a las personas usuarias, ¿no?, que van a servicios sociales. Esto va a ser temporal. Personalmente creo que Glòria no era el sitio ideal para servicios sociales y creo que ganamos muchísimo. Evidentemente habrá gente que le tuviera cariño a Glòries, pero creo que es un salto de calidad enorme. Y cuando podamos ir al sitio definitivo, que para eso faltan aún unos años, creo que será un lugar de referencia. Els serveis que canvien la seva ubicació física són serveis socials, promoció de l'autonomia personal, salut i comunitat, ciutadania i drets humans, capacitats diverses i accessibilitat i planificació estratègica de l'àrea. Els equips municipals ocuparan tres plantes de l'edifici d'oficines, la primera, la tercera i la quarta, a banda d'altres espais a la planta baixa, en total més de 1.500 metres quadrats. L'accés a les oficines de la FAC es farà pel lateral, pel carrer Torres Garcia. L'espai alliberat a Glòries l'ocuparà la policia municipal.
La BCT, la Biblioteca Central de Terrassa, ha acollit aquest dilluns a la tarda la inauguració de l'exposició i la projecció del documental Bengala, càrrec de Ruido Foto. L'exposició porta el títol de Bengala, dona saharaui, visions de resistència. És una mostra que té l'objectiu de fer visible la triple realitat que viu el poble saharaui sota ocupació, com a refugiades i a la diàspora, així com la sistemàtica vulneració de drets humans que pateix des de fa dècades. Es podrà veure fins al 16 de desembre. La mostra forma part de les activitats que l'Ajuntament organitza per visibilitzar el Sàhara Occidental i emmarcades en el cicle sobre el Sàhara Occidental. L'escola Joaquim Abadruna torna a promocionar un any més una particular campanya de donació de sang. Són els alumnes de quart de primària els que a través d'uns punts de llibre conviden la ciutadania a donar sang i la importància que té aquest gest. Els punts de llibre es lliuraran a les persones que aquests dies s'acostin al banc de sang. Els alumnes de quart de l'escola Joaquim Abadruna preparen uns punts de llibre que lliuraran en senyal d'agraïment a les persones que s'acostin al centre a donar sang el 15 de desembre. Cada any l'alumnat d'aquest curs participa a la campanya de donació de sang. Fa unes setmanes, entre tots, van començar a llançar idees per animar el veïnat de Sant Llorenç i les Arenes a fer aquest gest solidari. El missatge el tenen molt clar. Estem supercontents fent aquest projecte. Ens encanta poder participar en aquesta campanya solidària i publicitària de donació de sang. Creiem que és un gest molt generós i que, a més, és gratis, no costa diners. I una simple donació de menys de 30 minuts pot salvar 3 vides. Totes les persones que vulguin afegir-se a aquest dia tan bonic poden venir a la nostra escola Joaquim Abadruna el dia 15 de desembre, de 9 a 1 i de 10:30 a 7:30 de la tarda. Nosaltres estarem atenent a les persones que vinguin a donar sang. Farem que es sentin superbé ateses i que quan surtin estiguin molt contentes per el que han fet. Que ells sàpiguen que això té un sentit, i un sentit real. Pues en aquest projecte ho estan vivint dia a dia i estan veient que és un aprenentatge on ells se senten protagonistes i veuen que hi ha pues, un benefici social. No? És un acte de servei, un acte de servei a la comunitat. Cada alumne va fer un dibuix. Entre tots, en van triar un que es reprodueix en un cartell que penjaran pel barri per fer difusió de la campanya i van escollir un eslògan «El millor regal és donar sang». Ara han de redactar un text que enviaran a les famílies i penjaran una pancarta a la porta de l'escola com a reclam. I de l'Escola Abadruna a l'Escola Pia de Terrassa, que proposa una gran festa oberta a tota la ciutat, vinculada més amb el seu compromís amb la solidaritat, el món i les persones. És per això que el centre s'obrirà per oferir un espai a totes les entitats solidàries de Terrassa. Seran el Mercat Solidari de Nadal de l'Escola Pia. Quan s'apropa el Nadal, l'Escola Pia organitza una tarda solidària. Des de fa 2 anys, la programació d'activitats consisteix, bàsicament, en un mercat d'entitats i un espectacle musical. El centre s'obre així a la participació de tota la comunitat educativa i a la resta de la ciutat. En aquesta ocasió, una desena d'entitats com Prodis, Oberts al Món o l'associació La Oca han muntat una paradeta. Poden participar qualsevol entitat de la ciutat que està oberta a tota la ciutat. Llavors nosaltres ens posem en contactes amb totes les entitats, els convidem a venir i els que poden assistir, doncs venen. Nosaltres venim aquí com a entitat, primer de tot a donar-nos a conèixer, però jo com a deferència, perquè el meu fill havia vingut a aquesta escola, i llavors, doncs, bueno, venim més que res per això i a donar-nos a conèixer com a entitat, no?, també. L'altre gran component de la tarda ha estat la música. Un quintet de vent, la majoria professors de l'Escola de Música han adaptat el Trencanous de Tchaikovsky per a infants. A l'Escola Pia de Terrassa, que és una escola d'ensenyaments de règim general, doncs tenim també una escola de música. I dins de les activitats que fem per dir que els nens i nenes descobreixen instruments, descobreixen la música, doncs està aquest espectacle. No? En aquest espectacle els músics fan la història a través de la seva interpretació, però també són actors. No?
i molts d'aquests músics són professors de la nostra escola de música. L'espectacle gira després per Catalunya. L'objectiu d'aquesta escola de música és acostar el llenguatge musical als més petits. Ofereix formació a l'alumnat de la PIA i també als de fora. Tots els diners recaptats durant aquesta tarda solidària es destinen a la Marató de TV3. La darrera jornada de la divisió d'honor masculina d'hoquei herba ens deixava dues victòries i un empat dels representants agarencs. Guanyaven Club Deportiu Terrassa i Atlètic, mentre que la Gara només podia empatar a domicili a Santander per tancar la primera volta de la Lliga. Punt final a la primera volta de la divisió d'honor masculina d'hoquei herba amb una última jornada en la qual el Club Deportiu Terrassa va certificar la seva presència a la Copa del Rei. El conjunt de les Pedritxes va derrotar 4-1 al Taburiente i acaba la primera part de la competició en setena posició amb 15 punts. En un partit sense gols en els dos primers quarts, el marcador no es va moure fins al tercer període amb un penal córner transformat per Pau Pitxamé. El conjunt de Jordi Fitó va sentenciar en el darrer quart amb dues accions de Mario Mena i Enric Miralles. Els canaris van retallar distàncies, però Àlex Bericat va establir el 4-1 definitiu. Un lloc per sobre en la sisena posició i amb 18 punts ha quedat l'Atlètic Terrassa després de golejar 6-2 un Futbol Club Barcelona que queda fora de la Copa. Tot i que els blaugranes es van avançar amb una diana de Pol Compte, els de Xero Gasol van posar la directa en 6 gols consecutius. Al descans ja havien capgirat el marcador amb dues grans jugades de Joan Tarrés i Marc Escudé. Dos gols més en el tercer quart, obra de Quim Malgosa i Jan Lara van sentenciar el partit. Malgosa i Tarrés van eixamplar les diferències fins al 6-1. Pepe Morán va fer el segon pel Barça. Per la seva banda, el Club Egara tanca la primera volta en quarta posició després de l'empat a 4 al camp del tennis. La Lliga no es reprendrà fins al mes de març, un cop finalitzats les competicions de sala i els compromisos internacionals de la selecció. La victòria contra el València-Mestalla ha provocat que la Junta General Ordinària i Extraordinària del Consell d'Administració del Terrassa Futbol Club, convocada per aquest dilluns, hagi estat una mica més plàcida. Una reunió en la qual hi ha assistit el màxim accionista, l'empresari grec Chakiris, així com el president i segon màxim accionista, Jordi Cuesta. A la Junta s'ha aprovat l'exercici anterior, que finalitzava el 30 de juny. Finalment s'ha decidit no augmentar el capital social i s'ha fet constar la venda d'un paquet de 10.000 accions realitzat per un exmembre del Consell i que properament serà adquirit per un dels actuals accionistes. Finalment, la Junta ha acceptat la dimissió presentada per Antoni Reguant i Evans Palopoulos i en el seu lloc ha decidit nomenar dos nous consellers. Y ahora con el aumento del valor del estadio, ¿cuánto tenemos para este año? Pero estamos ya muy... Primera derrota a l'Estadi Olímpic del Terrassa Futbol Club a la preferent femenina. El conjunt agarenc va perdre inexplicablement per 2-4 contra el Futbol Base Reus, equip per sota de la classificació. Tot i que als 7 minuts Meritxell Mena va avançar les terrassistes, els errors en defensa van acabar condemnant-les. En un quart d'hora, les visitants van sentenciar amb 3 gols abans del descans. El Terrassa ja no va aixecar el cap en el segon temps i Natàlia Álvarez va ampliar les diferències amb el quart gol visitant. Carla Sánchez va ser l'autora del segon gol local. Amb aquesta derrota, el conjunt agarenc se situa en setena posició amb 16 punts. Quarta jornada consecutiva sense guanyar per a un Terrassa Futbol Club que perd alçada a la tercera nacional de futbol sala. El conjunt dirigit per Jordi Cobo havia guanyat els 5 primers partits, però en els 4 últims ha sumat 2 empats i 2 derrotes. Dissabte va perdre una bona oportunitat d'apropar-se al lideratge en caure per 2-3 contra l'Arenys de Munt, que es manté en el primer lloc de la classificació amb 23 punts. Els terrassistes són quarts amb 17. I això que els locals van dominar clarament el primer temps i van marxar al descans amb un favorable 2-0. Tot va canviar a la represa i la remuntada es va completar en els últims 5 minuts. Yeray Muñoz, en el darrer sospir, va acabar donant la victòria al seu equip quan ja es donava per fet el repartiment de punts. Thank you.
La FA Cultural ha donat a conèixer la programació de la nova temporada de dansa BBVA. Del cartell destaquen clàssics com Giselle i, com a novetat, un espectacle de tango. En total, una quinzena d'espectacles amb les companyies de referència a nivell nacional i internacional. El clàssic de la dansa Giselle, a càrrec de la companyia txeca Ballet Clàssic Internacional, encetarà a finals de gener la 41a temporada BBVA de dansa a la Factoria Cultural de Terrassa. Després i fins a finals d'any vindran 15 propostes més a les companyies amb els ballarins més prestigiosos que oferiran escollits repertoris de dansa clàssica contemporània o espanyola. Sempre intentant complir dos objectius. Un, veure la diversitat de la dansa, la diversitat des del clàssic al contemporani, passant pel neoclàssic, la dansa espanyola i el flamenc, i fer-ho de la mà de grans companyies nacionals i internacionals. Tenim un programa dels que no es veuen, programes com aquests enlloc, no? Col·locant a Terrassa com una referència a la dansa, una referència espanyola i segurament mundial. El complet que és tot el projecte, no? No només en exhibició i en la programació, sinó en la formació, no? Que és tan important, i en la creació. Una de les novetats d'aquesta temporada és la presentació de l'espectacle Forever Tango, basat en la coneguda dansa argentina. També tornen amb noves propostes les companyies Aileidos, IT Dansa o el Ballet de l'Òpera de París. Al mes de febrer, la companyia basca Dansats estrenarà 3 coreografies a Catalunya i per primera vegada ve a Terrassa la Xianxin Dance Theater de Xangai. Completen la programació el ballet del projecte del rendiment de la FAC amb orquestra en directe que fa una revisió de les 4 estacions Ilia Giboy i les 2 propostes de dansa espanyola per a la primavera i la tardor. Abans, aquest dissabte i diumenge de desembre, la FAC clou la temporada número 40 amb una gran gala de ballarins de les principals cases d'Europa, una temporada per la qual hi han passat 14.000 espectadors. Un espectacle de circ acrobàtic xinès és el que s'ha pogut veure aquest passat diumenge a la FAC Cultural. Qualificat com a únic en el món i amb més de 30 artistes en escena, la majoria són medallistes olímpics i alguns provenen del Cirque du Soleil. El gran circ acrobàtic xinès ha immortalitzat un gran espectacle a la FAC Cultural aquest darrer diumenge. La companyia Daunan ha desplegat una actuació farcida d'acrobàcies, color i llum, tot revestit amb una estètica xinesa molt característica. La companyia compta amb una plantilla de fins a 30 acròbates, molts d'ells medallistes olímpics i membres del Cirque du Soleil. L'obra ha explicat la història d'un noi que, als seus somnis, es troba amb un fènix i l'ajuda a combatre les forces del mal a través de mons diferents. La música ha jugat un paper fonamental a l'hora de coordinar els moviments dels protagonistes i de guiar el sentit de la història. Els assistents han pogut escollir la sessió del migdia o la de les 6 de la tarda. Totes dues han comptat amb una bona entrada. La presidenta dels Castellers de Terrassa i educadora social, Elisabet Arpal, i la colla dels Minyons han estat nomenats Bandolers 2024. L'associació Trabucaire Bandolers de Terrassa els ha entregat el títol aquest dissabte en el transcurs d'un sopar celebrat a la Sala Born. Aquest nomenament vol reconèixer aquelles persones i entitats destacades per la seva aportació i col·laboració a la cultura popular i a la ciutat. El mateix dissabte al migdia, els trabucaires bandolers recreaven l'atac bandoler de Perot Roca Guinarda a la masia de Can Boada, acompanyats del grup Drac i Bruixes del barri. Doncs bé, amb aquesta informació tanquem l'informatiu de Canal Terrassa. Gràcies per fer-nos costat. Tornem demà, com sempre, a la mateixa hora. Que vagi bé. Bona tarda.